vivia a Espanya, que diu que em vaig conèixer, que també hi era l'Agustí del Poble Nou, allà que em perdia, que era un nen que vivia a Vilanço, allà que em perdia, que era un poble nou, que tenia un poble nou. Això no ve de res.
Yeah, well, yeah. Wasn't it, my, she's. Is this still being? Almost 10 years. Let's go, guys. Està embolicat. Està embolicat com el món en el que vivim. Bona tarda a tothom. Hi ha algunes cares que sortosament repeteixen, que ja puc conèixer, però malgrat tot començarem aquesta història una altra vegada pel començament. Intentaré ser molt breu, per anar pas, doncs, el protagonisme és important avui en Braulio, ja aquest espai és important per ell, i sobretot per llavors deixar espai torn de prec i preguntes que es pot allargar fins que vostès vulguin, els dos, els tres, de la dinada o fins que vengueu. Per això tenim temps, eh? Tenim temps. Bé, en qualsevol cas, Alexandre de Brofeu i Torres és un personatge que neix amb el segle. El 1903, Alexandre de Brofeu neix a l'Armentera, un petit poble de l'Empordà, i des de ben petit té unes inquietuds culturals, mentals, que l'exciten, que l'exciten anar una mica més enllà d'allò que fan els nens de la seva edat, fins al punt que quan van a viure a Figueres, un dia la mare, molt preocupada, se'n va al col·legi per saber si és que el seu fill tenia algun tipus de problema mental, perquè el veia dispers, estrany, incapaç d'adaptar-se a aquell medi, doncs, que li havia tocat. Les coses no anaven bé fins que el va canviar d'escola allà a Figueres, en una acadèmia del senyor Vives, que aquest senyor va anar a Costa Rica, és una altra història, i aquest senyor va ser capaç de treure l'entrellat d'aquella ment fabrícola, d'aquell jovenet, d'aquell nen que veieu aquí, doncs que devia tenir ara 8 o 9 anys, i li va dir, no, senyora de Brofeu, no pateixi, el problema és que el seu fill va massa de pressa per la seva edat, i probablement sigui una mena de persona, com dir, un superdotat, no? A partir d'aquest moment, la mare deixa de patir, i Alexandre de Brofeu comença a viure una vida molt pròpia i ha de ben patir. Arriba el temps, doncs, de la República, de Brofeu, doncs, que ha sigut enviat abans pel seu pare a Madrid a estudiar, perquè la seva vena catalanista, el seu amor a la pàtria, el porta a posicions, doncs, perilloses en aquell moment, i decideix enviar-lo a Madrid perquè estudia la carrera conjuntament de farmàcia, de ciències químiques, i de la mà d'en Salvador Dalí, amic seu i company d'estudis, coneixerà la flor innata de la intel·lectualitat espanyola d'aquell temps, l'Acadèmia de San Fernando, posem, per exemple, Lorca, parlem d'Alberti, però de Brofeu és un personatge estrany i s'avorreix sobiranament en aquelles reunions i decideix, doncs, anar-se'n al seu món particular a estudiar allò que en ell començava a remoure les entranyes. Ell, com a bon científic, biòleg i farmacèutic i químic, se n'adona compte d'un fet que penso que ningú pot discutir, que és la constància dels fets biològics, des de les divisions cel·lulars, els processos de gestació, etcètera, etcètera, no? Aleshores, de Brofeu diu coses tan comunes i tan lògiques com dir que la generació com la meva, que neix el 1964, d'aquí 100 anys, pràcticament no en quedarà cap. O l'estat en què estarà, doncs, no serà el millor, no? Llavors, de Brofeu va voler veure si aquesta constància biològica que es veia a nivell personal es podia traslladar a allò que anomenava civilitzacions, és a dir, conjunt de persones que viuen en un territori determinat i que al llarg d'un temps també determinat desenvolupen un procés, diguem-ne, creatiu, cultural, científic, filosòfic, humà, etc. Amb aquestes coses, de Brofeu comença a estudiar, entre cometes, la història. Però comença a estudiar d'una manera diferent, des de fora, des del punt de vista científic. I de Brofeu com ho farà? Doncs agafant els llibres d'història que els grans historiadors del moment havien escrit. I a partir d'aquí arribar a conclusions ben lògiques, que no ens han d'espantar ni preocupar, com dir que al llarg de la història de la humanitat havien aparegut grans civilitzacions, processos creadors magnífics, que havien arribat a èpoques de gran esplendor i que, de manera insensible, com sense solució de l'objecte, seguien, havien desaparegut. Estàvem parlant d'una cultura egípcia, d'una cultura grega, de la cultura dels sumeris, de l'Espotàmia, evidentment. Això ningú pot discutir-ho i fins aquí de Brofeu no havien dit res que no s'hagués dit. El problema comença quan de Brofeu es va animant i s'adona compte que totes aquestes civilitzacions passen per unes fases. Neixen, creixen, arriben a la seva plenitud, es mantenen una temporada i desapareixen, moltes d'elles, sense deixar més rastre que les grans restes arqueològiques que ens han quedat. Fins aquí tampoc res de novetós.
El problema per Deulofeu comença quan ell comença a cruzar dades en aquest procés. I diu, totes les civilitzacions, aquí tenim l'exemple, la cultura egípcia, la de Mesopotàmia o la grega, que són les primeres que s'obria, totes duren 5.100 anys. Evidentment, això comença a fer arrufar el nas a l'acadèmia. I va més lluny, diu, i cada una d'elles es divideix en tres períodes exactament iguals. Aquí els veieu dibuixats. Un primer cicle històric de 1.700 anys, un segon cicle històric i un tercer cicle històric que ve de 1.700 anys. Per tant, 5.100 anys és el que dura una civilització. Les passades, les presents i probablement les futures. Això és el que diu Alexandre Deulofeu. Aquests cicles històrics els diferencia en funció de la seva importància històrica. És a dir, tenim un primer cicle en què aquella cultura el que fa és copiar la cultura precedent. En aquest cas, la cultura egípcia que va copiar de la cultura mesopotàmica. Arribem al segon cicle, que és el gran cicle de plenitud, en què aquella cultura es desenvolupa i es mostra nova, novetosa, original. És el segon cicle històric. Per acabar amb un tercer cicle històric de renaixement de tot allò que s'havia fet. Evidentment, les paraules de Deulofeu no deixaven indiferent la gent de la seva època, i més quan, a partir d'aquesta constància que es va repetint en els processos històrics de les cultures, afirma, sense cap tipus de por, ni de manies, ni de complexes, que la humanitat no progressa. Evidentment, això va ser una de les coses que més mal li fa a Alexandre Deulofeu, perquè el ciutadà comú, l'acadèmic, les persones, pensar que no hem fet res de bo des de que som o que som, doncs fa mal. Anant una mica per feina, perquè no tenim massa temps, repeteixo, una civilització, 5.100 anys, tres cicles històrics, i tots tres cicles històrics dividits en dues fases molt importants. Una primera fase de fragmentació demogràfica, de fragmentació territorial, que ell anomena de llibertat creadora, de creació, que dura 650 anys. Aquí la veieu. Són 650 anys en què la societat, partint d'un estat de vida primària, evoluciona vers aquell punt B, que representa el màxim de la civilització, d'aquella cultura. L'home, sigui l'egipci, sigui el mesopotàmic, sigui el sumeri, sigui el català de l'any 1000, sembla que està iniciant un procés que no podrà aturar mai. De cop i volta, aquella civilització es comença a ensorrar, relativament. I entrem en el que ell diu la fase d'unificació demogràfica, imperialista, i el que és més important, de despersonalització del ser humà. L'ésser humà perd la seva llibertat sota formes imperials, que no vol pas dir que sigui especialment dolent, perquè va sortir dels imperis, hem viscut èpoques d'ordre i de prosperitat econòmica. Però per això, per Deulofeu, això no és el més important. Per Deulofeu, l'important de les cultures són aquests 650 primers anys que provoquen el despertar. L'esclat de creador, de la ciència, de la filosofia, de l'economia, en definitiva, de tots els aspectes positius de l'ésser humà. Per què cauen les civilitzacions? Serem ràpids, perquè temps. Per què cauen? No és perquè l'home no entén res. L'home no entén què fa en aquest món. Aquelles preguntes que es fan els filòsofs, qui sóc, d'on vinc, on vaig, no les saben respondre. Fracassen els filòsofs, per tant fracassa la societat. Però és que, a més, en aquest punt B, en què hem arribat a un estat d'equilibri en tots els aspectes de la vida dels ciutadans d'aquella civilització, d'aquell territori, apareixen les enveges d'uns contra les ràbies dels altres, l'egoisme d'uns contra la misèria dels altres. Aquest xoc espectacular entre els éssers humans provoca la seva fatal decadència cap a aquell moment, a l'època d'unificació política. És el moment en què apareixen unes altres formes, també perfectament definibles des del punt de vista biològic, que són els imperis. L'imperi és una forma de domini d'un territori per part d'un altre territori. Per tant, ho feu aquests imperis, tots els que han existit al llarg de la història de la humanitat, des de l'imperi de Carlemany, a l'imperi romà, a l'imperi d'Alexandre Magne, a l'imperi francès amb Napoleó, a l'imperi espanyol, que avui està visquent els seus últims moments, l'imperi de Moscou, que va acabar amb la Unió de Repúbliques Soviètiques de manera espectacular, quan ningú s'ho podia pensar, l'imperi alemany, que estava en una fase de plenitud i de domini d'Europa, com veurem, com veiem i com veurem sobretot en el futur més immediat.
cementeris també tenen, 500, tenen una vida mitjana de 550 anys amb unes fases perfectament diferenciades pel senyor de l'Orfeu. O sigui, un primer procés agressiu que provoca una gran depressió, un segon procés agressiu, una altra derrota i a l'entrada en la plenitud. Teníem aquí fa un moment l'imperi alemany, posa el brau i aquest és fàcil i ens entendrem fàcilment. Teníem el primer procés agressiu, que comença el 1600 i pico, que acaba amb la derrota dels alemanys durant la Primera Guerra Mundial. Aquella Alemanya, enorreada per les potències europees, sembla que no s'ha de recuperar d'aquell desastre. Però, diguem-ne, els alemanys tenen un esperit de venjança important, perquè el tractat de Versalles, si no m'equivoco que era, va provocar unes condicions draconianes a la nació alemanya, que allò els va, diguem-ne, els va ferir. I d'alguna manera van estar esperant el moment del seu renaixement. I això vindrà de la mà d'un poder unipersonal, un senyor que es diu Adolf Hitler, que democràticament arriba al poder a Alemanya. El que fa o deixa de fer, jo no ho discutiré, la història està plena de grans dictadors i de grans assassins, uns més coneguts, altres menys coneguts, però Hitler i l'Alemanya, o Alemanya i Hitler, posen a tota Europa contra les cordes. De cop i volta, aquella Alemanya que sembla imparable, li passarà el mateix que li va passar a Napoleó o li han passat els imperis al llarg de la història de la humanitat. Moriran per sobreexpansió econòmica, no podran mantenir tant esforç militar a tants territoris i pateixen una derrota brutal que sembla que una altra vegada ha de desfer, acabar amb aquell imperi per sempre. Però la història, com diu l'Orfeu, no passa així. És a dir, després d'uns anys de recuperació, sigui gràcies a ells mateixos, sigui degut a ajudes exteriors, això depèn de tant moment històric, aquest imperi es refà i Alemanya es va refer. L'Orfeu ho havia anunciat, com veurem tot seguit, que Alemanya es refà i es convertirà, entrant a la fase de plenitud, amb la mestressa de l'Europa futura. No ens aguantem els aconteixements, perquè penso que és interessant seguir una mica un ritme més estable. En definitiva, l'Orfeu és capaç de diagramar la història de la humanitat, primer de les civilitzacions i després dels processos imperials que hi ha dintre de les mateixes, que són els imperis. Tot això, que podria ser un divertimento, té la seva transcendència en el moment en què Alexandre de Gouffeu, que repeteixo, és químic, és farmacèutic, és músic, és historiador, és a dir, és un humanista absolut, trasllada aquestes idees al paper. D'Orfeu, a partir d'aquests processos que dibuixa, s'atreveix, quina paraula podem fer servir per no oferir sensibilitats, predir, pronosticar, estudiar social, políticament, què és el que ha d'esdevenir. D'Orfeu té una intensa activitat política als anys 30. De manera que el dia que comença la guerra civil espanyola, ell és l'alcalde en funcions a Figueres. La seva tasca en aquell moment s'adreçarà a buscar l'equilibri, a buscar la pau, a buscar la tranquil·litat d'aquella gent que s'ha aixecat amb armes contra una república doncs, perfectament democràtica. D'Orfeu posarà de manifest en aquell moment el seu tarannà conciliador i durant aquells dies difícils es dedicarà a salvar l'imaginari artístic i arquitectònic de l'Empordà i sobretot moltes vides, persones de l'altra banda, en aquest cas gent de dretes, que patien els excessos doncs, dels revolucionaris. L'Orfeu serà mobilitzat, anirà a la guerra, tindrà la sort, com a farmacèutic, de quedar-se a la rereguarda i treballar doncs, amb els batallons diguem-ne, de sanitaris. Però tot i així es veurà abocat a l'exili. I l'exili d'Orfeu farà coses tan normals com treballar, com pensar, com fer música. Però no oblidarà mai, diguem-ne, la raó principal de la seva existència, que és desenvolupar aquesta teoria històrica i això li permetrà l'exili. Es passarà 9 anys a França. 9 anys que tocarà el violí, que farà de paleta, que farà conferències, que farà de farmacèutic, que farà de pagès. Aprofitarà l'estança a Montpellier per estudiar. I a Montpellier, a l'Acadèmia d'Intel·lectuals, farà conferències explicant aquesta teoria, explicant aquestes civilitzacions que tenen unes dates determinades, que tenen un principi i un final,
i explicant com han d'anar les coses a l'Europa futura. L'anàlisi que fa Deulofeu de l'esdevenidor europeu fins al segle XXI és esfereïdor. A Montpellier, en el moment en què Alemanya està dominant Europa d'una manera absoluta, anuncia la imminent derrota dels alemanys. També diu que aquesta Alemanya que serà derrotada a la dècada dels 50 recuperarà la preeminència d'Europa. Deulofeu va més lluny, i sense cap mania, sense cap escrúpol, sense cap por, en un món dominat pel món comunista, diu, el comunisme no traspassarà mai les fronteres de la URSS i dels seus pobles eterns. Això ho estem dient l'any 40. Ningú podia imaginar el que havia de passar. Deulofeu no en té prou. Diu, Anglaterra i França, en el futur, passi el que passi en aquesta guerra, que ell ja sap que no la guanyaran els alemanys, perquè coneix aquestes corbes. França i Anglaterra aniran perdent progressivament totes les seves colònies. Acaba la guerra el 45 i tot semblava que no havia de passar així. O sigui, la preeminència de la URSS era terrible, Anglaterra i França apareixien com els vencedors d'una guerra, quan no era cert, i Alemanya apareixia com la gran derrotada. El fet cert és que a partir d'aquell moment Alemanya s'aixeca, lidera econòmicament Europa i va més enllà quan lidera una idea d'una Europa unitària ja a finals del segle XX. Mentrestant, França i Anglaterra, evidentment, perden les seves colònies i es converteixen en potències de segon ordre. Deulofeu també anuncia, en aquests moments, el paper importantíssim dels americans en el segle XX, però també la seva imminent decadència en aquesta època en què ens trobem. Deulofeu va més lluny, ja quan torna a Catalunya després de l'exili, quan la censura franquista li permet escriure amb més llibertat, escriu a l'any 70 més o menys un volum, que és el volum 8è de la matemàtica de la història, en el que exposa quin ha de ser el futur d'Europa i també el futur dels pobles hispànics. Considera que l'imperi espanyol, que sabem que el tenim per aquí en una gràfica, està a punt de complir els 550 anys de vida. Aquí ho veiem, l'imperi que s'inicia amb els reis catòlics, amb un règim d'àmplia federació, que després amb Carles V doncs, s'accentua la seva preeminència mundial, però l'època negativa real pels pobles hispànics arribarà doncs, amb els Borbons, que imposaran un règim absolut. Però Deulofeu diu que tot això forma part de la història i que és inevitable i que per tant ha de passar. I el que ha de passar en un espai molt proper de temps, molt aviat, que també el 2029, és la desintegració absoluta, total i definitiva del que es coneixia amb el nom d'imperi espanyol. De la mateixa manera, com va anunciar al voltant de l'any 2000, la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques censuraria i que l'espai que deixaria Europa Central ocuparia una Alemanya que agafaria les regnes d'Europa. Aquest gràfic espectacular que veieu no està fet l'any 2002. Aquest gràfic l'any 1956 ja apareixia en una revista. I el d'Alemanya també. El d'Espanya no podia aparèixer perquè en Franco hagués penjat. Què hi ha darrere aquesta teoria? Hi ha realment una teoria històrica, una llei, com deia ell, biològica, que ordena l'esdevenidor dels pobles? Porta això a l'home un determinisme fatal en què ens convertim en marionetes del destí? Som, podem aspirar un dia a canviar aquestes lleis? O tot és producte de la gran capacitat de síntesi i de visió de futur que tenia Alexandre Deulofeu? Aquesta és una mica la tasca que amb en Brauli i altres companys, altres persones que han anat apareixent des de la mort de Deulofeu el 78, estem portant a terme, és a dir, com a mi, convertir-lo en un personatge popular, en el sentit de conegut, perquè qui vulgui, gosi i s'atreveixi, el discuteixi, cosa que no vam fer mai quan ell era viu. El fet cert és que ara discutir Deulofeu necessita molt de valentia, perquè la URSS no existeix, Alemanya anant a Europa, els Estats Units tenen autèntics problemes, i queden algunes prediccions per acabar-se de complir
però que de Bofeu també ja havia previst. Una d'elles era el paper de Xina en els segles que han de venir. Xina ha despertat, i quan la Xina desperti, què passarà? Ja ho veuen el que està passant, no? Que està fent trontollar les economies, que el món occidental va de la maneta d'una nació, d'una civilització, d'un imperi, digueu-li com ho vulgueu, perquè en aquest moment ho és tot, que basa la seva preeminència econòmica en l'esclavitud pura i dura. La Xina, com la Índia, un altre dels països que els analistes econòmics mundials posen com a exemples a seguir, són països basats en això, en aquesta misèria col·lectiva. A la Xina i a la Índia, les dones, les nenes, són assassinades sistemàticament quan neixen perquè provoquen greus problemes econòmics a les famílies. De manera que en aquests moments, fa 3 anys, a la Xina faltaven més de 40 milions de dones. És a dir, que el catacrac demogràfic d'aquest país no es pot aguantar i petarà per un cantó o per un altre. Sí que és cert que la Xina, com a imperi, a les últimes fases de la seva civilització, ha de morir, entre cometes, matant o fent mal o provocant autèntics aldarulls al món. Econòmicament ho està fent. La pregunta que es fa de Bofeu, i que jo ara els hi transmeto, o la reflexió millor que es feia, ell diu, què passarà? Doncs jo penso que avui podem començar a veure què pot passar. És a dir, la Xina s'ha convertit en un gegant econòmic, però no tota la Xina. És un país que té 1.200, 1.300, 1.400 milions d'habitants, ni ells ho saben, ningú ho sap. És veritat que la zona costanera concentra una gran part de la població molt i molt rica, però també és cert que hi ha més de 800 milions de xinos que tenen, com ell diu, més que un bol d'arròs per menjar cada dia. Si hem de fer cas o creure en la imatge o en el futur que Bofeu ens pinta, aquesta població xinesa exigirà tenir allò que tenen els seus compatriotes. I aquí començarà un problema greu per l'imperi o pels dirigents de Xina, que faran el que han fet sempre els grans imperis. Per evitar els conflictes interiors hauran d'anar a buscar allà fora allò que no poden produir ells. Segons Bofeu, en un futur més o menys immediat, la Xina anirà a fora a buscar això que necessita. Evidentment, el lloc on els anirà a buscar serà la Sibèria, serà les restes de la Unió República Socialista Soviètica. Sense massa problemes, la Xina es farà senyorívola d'aquests territoris i més aviat o més tard arribarà a les portes dels Urals. Què passarà? Doncs que a Europa la situació també haurà canviat. I començarà canviant per Espanya. El 2029 Espanya serà un record. L'imperi espanyol haurà acabat com va acabar l'imperi de Moscou. Per tant, totes les nacionalitats peninsulars poden recuperar, entre cometes, la seva llibertat momentània. Per què? Perquè els pobles occidentals, i especialment els pobles ibèrics, encara es trobaran en la fase d'unificació. Vol dir que sí que caurà l'imperi espanyol, però aquesta tan esperada independència de Catalunya i d'altres regions de la península ibèrica, en aquest moment nosaltres tenim el punt D, una mica més endavant, decadència del primer nucli imperial, el primer nucli imperial, l'imperi espanyol. S'enfonsa l'imperi espanyol, les nacionalitats sotmeses, que només queda el punt, perquè tota la resta de l'imperi és a perdre, ha recuperat la seva llibertat. Però clar, continuem a baix, algú encara ens ha de tutelar, perquè probablement no sabrem fer les coses bé. Europa viu avui un procés fascinant. De la mà d'Alemanya s'intenta, es busca, crear una Unió Europea, que avui està fracassant estrepitosament. Bàsicament per un error, perquè aquesta Unió Europea que ens estan venent és una Unió Europea d'estats, i els estats europeus, nascuts tots en la modernitat, estan ferits de mort. La Unió Europea serà una unió, si ha de ser, serà una unió de nacions vernacles lliures. És a dir, hem, entre cometes, matar l'Estat perquè reneixin les antigues nacions vernacles, aquelles que estan allà des de sempre. Si les coses anessin com haguessin d'anar, podríem arribar
allò que Deulofeu parlava en el seu primer llibre, d'una gran confederació, dic confederació, no dic federació, dic confederació de pobles lliures europeus. És molt probable que això no passi, perquè si hem de fer cas a les corbes de Deulofeu, cap dels països europeus, exceptuant Alemanya, està preparat per ser lliure. Per tant, molt probablement, els problemes interns entre aquestes noves nacionalitats que han recuperat la seva llibertat provocaran una sèrie de conflictes que hauran de ser tutelats per al gran imperi dels segles venidors, que serà Alemanya, si volen, podem dir-ne el Quart Reich. Un Reich paternalista, que no tindrà res a veure amb el Reich del senyor Napoleó, de Hitler. Aquesta Alemanya, que ha de tutelar Europa, serà la que farà front a l'avanç dels xinesos i els farà retrocedir cap a les seves possessions una altra vegada. Aquest és un dels panorames que pinta de Deulofeu. Aquestes són les coses que encara no han passat. Moltes de les que va dir han passat. Les que han de venir, nosaltres probablement serem actors principalíssims, més que actors, sí, podem ser actors i tots principalíssims, d'aquesta obra que s'està desenvolupant en aquests moments. Després continuaré, ja per acabar aquest tema, fent una referència a una altra de les grans dites o grans veritats deulofelianes posades sempre en tela de judici. Deulofeu ens va dir que hi havia civilitzacions diferents al llarg de la història, que naixien, creixien, es desenvolupaven i desapareixien. En un moment determinat va decidir trobar el bressol de cada una d'aquestes civilitzacions. A veure que la civilització grega naixia a les costes de la Jònia, la mesopotàmica en el delta de l'Eufrates del Tigris i l'egípcia doncs, en el delta del Nil. Diu, vaig a mirar on ha començat la civilització occidental, anomenada també romànica, també gòtica, com vulgueu. I comença a partir d'allò que li deien els erudits del seu moment. O bé, hi havia una teoria que deia Itàlia, hi havia una teoria que deia França. I el feu convençut del que deien, perquè no posava en dubte el que deien els savis, se'n va anar cap a Itàlia. Allà no va trobar cap resta de romànic, excepte Sant Ambròs de Milà, que ja els trobaríem en un segle XI-XII ben avançat. Per tant, diu, no ha nascut a Itàlia. La sort, o la dissort, diguem com vulguem, de la guerra civil el porta a l'exili, i a l'exili es passarà 9 anys a França. I com hem dit al començament, el que feu a França guanya la vida treballant, pensant, escrivint, i tocant, i fent de música. Amb una trup de desgarriats, trepitjarà tot el sud de França. I mentre els seus companys de truc feien vida de músic, ell aprofitava per anar a trepitjar les esglésies. Anava a veure els capellans, anava a veure els arxius, i va veure una cosa que ell intuïa, era que com més s'acostava als Pirineus, més reculades eren les dates de consagració dels edificis que veia, romànics, evidentment, i sobretot més arcaica era la tipologia d'aquells monuments. Això el porta al convenciment, perquè ell sabia que no va empordar, hi havia monuments romànics o preromànics molt antics, que potser el bressol de la cultura occidental es trobaria a les terres catalanes de l'Empordà i del Rosselló. Quan torna de l'exili, amb una colla d'amics, es dedicarà a trepitjar bé el seu país i a comprovar que realment hi ha un seguit d'esglésies, encapçalada per Sant Pere de Roda, que trenquen en tota una teoria basada en el pensament de Puig i Cadafalch, que posava de manifest que l'Empordà i el Rosselló, i per extensió Catalunya, era la mare de la cultura occidental. I per tant, qui es va inventar aquesta Europa que avui lluita per retrobar-se a si mateixa? La teoria de Deulofeu sobre el romànic tampoc va ser escoltada, però els darrers estudis de grans personalitats franceses, com Marcel Duliard o Pierre Bonassi, sense citar Deulofeu, posa de manifest l'existència d'un art romànic propi català del segle X, del segle IX, l'art romànic de Sant Pere de Roda. Si es fa al Museu d'Art Romànic de Catalunya encara ens diuen que l'art romànic neix a Itàlia. Ens ha d'estranyar aquest posicionament dels catalans? Jo penso que no. Quan hem vist les corbes, hem vist que Catalunya es troba en un estat bastant lamentable a dintre del procés històric. Sí que és cert, com ha fet notar més d'un amic meu, que fins i tot en aquesta època de decadència catalana, que a través de la decadència d'Espanya, de la península, de l'imperi, els catalans continuen mantenint un paper importantíssim. Però, desgraciadament, ens deixem arrossegar
per aquesta llei històrica. Jo no sé si em deixo alguna cosa més. Estats Units. Estats Units, bueno. Estats Units és un imperi que neix paral·lelament amb els alemanys. Llavors, el Lufeu diu que aquests 550 anys de vida d'un imperi és molt important, però una raó. Veieu que hi ha un primer procés agressiu i un segon procés agressiu. Alemanya va tenir els dos processos agressius molt ràpids. Per tant, què vol dir? Que la fase de plenitud imperial serà llarga i positiva per a Europa. Els Estats Units, segons l'Orfeu, es troba encara a les acaballes del primer procés agressiu. O sigui, porta 200 anys martiritzant, entre cometes, el món, buscant el seu propi benefici i creant molts dubtes en aquests moments sobre la seva viabilitat com a nació líder en el context mundial. L'arribada del senyor Obama va representar una bocanada d'aire fresc, però va durar 4 dies, amb el weekend no n'hi ha prou. Però sí, comença a matitzar allò que Lufeu diu, que quan arriben aquestes èpoques prèvies a les depressions, hi ha canvis socials molt importants. Fa 20 anys, fa 30 anys, era impensable que una persona de color fos president dels Estats Units. Però hem de pensar que des de Vietnam totes les incursions militars americanes han acabat amb el rei de l'Aurora. S'han dedicat doncs, a tenir un dèficit públic bestial, a sacsejar les borses mundials, a enfonsar l'economia. Bé, probablement el futur dels americans no és gens del 2 i per tant no és el 2 el futur que ens espera Europa si no som capaços d'emancipar-nos d'aquesta tutela americana. Fora bo, sempre ho dic, poder sentar en una taula en aquests moments doncs el senyor Obama, el senyor Merkel i algun dels presidents de les nacions emergents de Sud-amèrica, Brasil o Argentina, per poder-los explicar quin és el seu paper en el futur més immediat mundial. L'esperança del món està a l'Argentina i està al Brasil, països joves, en plena efervescència juvenil, amb força i amb capacitat per canviar el món si coneguessin aquesta teoria. La tranquil·litat ens la donarà la senyora Merkel, els alemanys i els catalans especialment. I amb això acabaré. Per què no els catalans especialment? Els Estats Units poden fer molt de mal, però no tenim temps. Per què Alemanya tindrà un paper importantíssim en el que els catalans tindrem un paper principalíssim? Els hi ho explico. Les civilitzacions, quan arriba aquest moment culminant de fragmentació demogràfica i de creació cultural, s'ensorren. S'ensorren per raons molt humanes, ho hem dit abans, enveja, odi, ràbies, misèries. I aleshores cauen sota poders imperialistes. La Grècia de Pericles, del segle V abans de Crist, aquella Grècia fantàstica de Plató, de Fídies, el mateix Pericles, de les ciutats-estat, es comença a matar entre ells. Ja? Les guerres del Peloponès són guerres entre grecs. Els germans grecs, aquells grecs que consideraven que l'home era el centre de l'univers, a partir del qual tot es encaixava perfectament, es maten entre ells. A l'endemà de les guerres del Peloponès, els grecs ja no seran els mateixos. Cauran en una mena de desesperació moral, ètica i sensible. I això ho aprofitarà un senyor que es deia Alexandre Magne, que és la força imperial que entrarà amb força a dir del món dels grecs i els anorrearà com a civilització. O no? Perquè primer Alexandre Magne, després l'imperi romà i en últim moment Carlemany extendran per tot el territori de la cultura occidental a l'art i la cultura dels grecs. Avancem-nos 1.700 anys més en el futur. L'any 1000, Catalunya, després d'un somni de segles, hem dit que s'inventa una manera diferent d'entendre el món, que ve definida per l'art romànic de Sant Pere de Roda, ve definida per la volta de Canó, per la bòveda. Per què? Perquè el símbol del cristianisme, l'home cristià no pot tenir una coberta plana com tenien els grecs en el Partenó. Necessita arribar al seu Déu. I en aquell moment de desesperació, quan no queda res, l'home només li queda l'esperit. I aquest esperit comença a volar. I Catalunya s'inventa el romànic. I Catalunya s'inventa un Ramon Llull. I Catalunya posa les bases de la ciència. I el pensament català, Abat Oliva, etc., ens portarà a dominar culturalment el món. Fins i tot un papa, el papa Silvestre, el papa Daniel, va venir a Catalunya a estudiar perquè era l'únic lloc on tenia coneixement de tot el món. Però no hi ha res que duri tota la vida. El 1450, Catalunya arriba a un equilibri fantàstic, però es trenca.
trenca perquè els nostres filòsofs també van ser capaços d'entendre què fèiem en aquest món. I ens comencem a ensorrar i comencem a caure. I deixem que altres imperis, en aquest cas l'espanyol, brutalment, moltes vegades, altres de grat, s'apropiï del nostre coneixement. Amb això podem estar d'acord amb l'amic Bilbeny, en el sentit que moltes coses que eren catalanes, ells decideixen que són espanyoles. Això ho diferencia una mica d'Alexandre Magne. Alexandre Magne no tenia cap complex en exportar pel món la cultura hel·lènica, que era la cultura dels grecs. L'imperi espanyol, per alguna raó que desconeixem, va decidir anorrear la nostra cultura i fer ser una cosa que no ho era. És un tema interessant de debat. Fos com fos, l'imperi espanyol no sobreviurà a la nostra cultura. L'imperi espanyol desapareixerà, però els catalans continuarem en un. I arribarà l'hora de caure, entre cometes, sota un nou imperi, l'imperi alemany. Aquesta Europa, aquesta Alemanya, que està intentant reinventar-se Europa. Està intentant reinventar-se allò que va intentar Carlemany al seu moment amb aquella cristianitas que era una unitat espiritual europea. Ell ho va aconseguir, però els seus descendents no van poder, no tocava aquella època, l'època de fraccionament demogràfic europeu. Els grans estats havien de finiquitar per donar pas a una època creadora. Però ara, després de l'imperi espanyol, vindrà l'imperi alemany. I els alemanys, igual que els cèsars, igual que va fer Alexandre Magne, tindran una necessitat imperiosa, que és la de saber d'on venen. Estem parlant d'aquí 200 o 300 anys, per això, quan eren els nostres descendents. D'aquí 200 o 300 anys, quan el cicle històric europeu estigui a punt de finiquitar, els alemanys diran qui som, d'on te venim. I els emperadors que dominen aquell moment giraran el seu esguard cap al passat i s'adonaran que tota la seva cultura, que tota la cultura occidental, neix en un lloc petit, en una comarca petita, que és l'Empordà i la Rosselló. I vindran a Sant Pere de Roda a estudiar-ne les restes, i aniran a Ripoll i a Sant Joan de les Abadesses. I d'alguna manera aixecaran l'esperit d'una Europa decadent, i des de Sant Pere de Roda fins a les agulles de la Catedral de Colònia aixecaran, i aquesta vegada per sempre, l'esperit del pensament català. Aquesta, diguem-ne, és la gran, i per què no, profecia de l'Europa Flaviana. Si els acadèmics els molesta la paraula profecia, que es rastin el que vulguin. Deulofeu no s'ha equivocat mai fins ara. Jo estic convençudíssim que no s'equivocarà mai. Excepte que l'home sigui capaç de trencar amb el seu determinisme. Com ho pot fer? Això ens ho explicarà una mica en Brauli, com es pot fer. Com es pot fer, doncs, adaptant-se en aquesta llei històrica? Sí, després de la mort de Franco, els espanyols haguessin sabut que d'aquí 25 anys, 30 anys, 29, any més, any menys, Espanya com a tal no existirà. Els dirigents espanyols i catalans haurien d'haver posat un full de ruta que ens portés a la independència de totes les nacionalitats que vulguin de manera pacífica, controlada i amicable. De manera que l'endemà del 29 no tinguem cap tipus de ràbia cap una persona de Castella o cap una persona d'Andalusia. Els llibres d'història ens parlaran dels senyors de l'ETA com els visionaris, els que ho tenien clar. Tampoc passa res. Quan Napoleó va invadir Espanya, la nació indomable, que neix en aquell moment, amb el cura Merino i companyia al davant, mataven francesos. I això estava molt ben vist. Però anem a Anglaterra, anem a l'imperi anglès. L'Ira ha matat molta gent. Irlanda està plena de sang des dels temps de Sant Patrici i la Gerard II. I resulta que d'aquí 200 anys Anglaterra no existirà. El mateix li passarà a França. França està pagant les bestieres que van fer a la Guerra d'Argel i els Pinoirs. Si haguessin sabut que el seu temps com a gran imperi s'acabava, haguessin deixat aquelles colònies de manera graciosa, tranquil·la, lliures, sense morts, sense misèries, sense ràbia. D'alguna manera, si la humanitat accepta aquesta llei, aquest determinisme històric es trencarà i es trencarà pel seu propi pes, perquè les èpoques de plenitud, de tranquil·litat, seran cada vegada més llargues. Quan la gent viu bé, quan pensa i reflexiona, evoluciona. Evoluciona conscient i positivament. Mentre el ser humà es deixi portar els seus instints primaris, l'evolució,
ho hem vist des del dia que va decidir fer-se neolític, serà lenta, feixuga i difícil. No qual cosa, jo ho deixo aquí perquè podríem estar aquí fins demà. Llavors, si hi ha preguntes, podeu preguntar el que vulgueu i deixem que en Brauli ens il·lustri amb el seu coneixement. Moltes gràcies, Juli. Parlarà una mica d'Agustí Xaló i sapigueu que jo crec que era la persona també una gran idealista que volia solucionar els problemes d'aquest món. Agustí Xaló, us ensenyem una imatge. Agustí Xaló era una persona inquieta que va anar a una conferència d'un banquer que es deia Horace Finali, que era llavors president de la Banca Nacional de París i dels Països Baixos. En aquella conferència l'Agustí Xaló era un xicot de 14 anys i es va posar més aviat cap al darrere, i en aquella conferència es parlava sobre el rol del banquer a la societat. Es veu que al final hi parlava de les vaques grasses i en el torn de paraules es va aixecar l'Agustí i va dir: i les vaques magres, qui les va inventar? La qüestió és que al final li va dir: no veig el meu interlocutor, si us plau, que es posi sobre la cadira i així el veuré millor i sentiré millor. I l'Agustí va aixecar una ment: les vaques magres, qui les va inventar? En això que al final li va dir: no us preocupeu per aquest xicot, vosaltres aneu-vos a sopar i jo ja despatxaré personalment amb ell. Va ser així que l'Agustí Xaló, amb 14 anys, a partir de 14 anys, i al final es van anar veient, i al final li anava explicant coses interessants del seu ofici de banquer. Fins que un dia va anar l'Agustí a casa del final i li van fer passar a la biblioteca dient que estava reunit el seu senyor en una reunió molt important. I l'Agustí, que era un noi una mica entremaliat, va dir: em vaig a tafanejar una mica per aquí a veure què trobo. I en allò que mira els llibres, mira els calaixos d'una taula d'escriptori, i al calaix de sota de tot, a la carpeta de sota de tot, una carpeta que diu Confidencial. En aquesta carpeta que diu Confidencial hi ha la relació d'una reunió entre tres banquers que eren J.P. Morgan, Detterding i el mateix Finali com a anfitrió. La qüestió és que al final aquests tres banquers s'havien reunit amb uns quants economistes de tal manera que els economistes estaven a sala part, els banquers estaven a la seva pròpia sala, i quan els banquers tenien algun dubte es posaven en contacte amb els economistes, els redactaven el dubte per escrit, els economistes llegien les preguntes, les responien, llavors els banquers continuaven deliberant amb les preguntes resoltes pels economistes, que eren economistes pagats per ells. Què era aquell document que es tractava? Merci. Doncs resulta que es tractava que a les existències d'or durant la Primera Guerra Mundial s'estaven esgotant i tenien un problema els banquers que no podien continuar fent la guerra, i es tractava de veure si podien continuar generant, fent anar la maquineta dels bitllets i poder continuar la guerra fins al seu acabament. Els economistes els van dir: sí, podeu continuar fabricant diner tot el necessari a dins de cada estat. A dins de cada estat. Però convindria que aquest diner fos racionalitzat. Fos d'una manera, no inventat així a la brava, sinó d'una manera ordenada. La qüestió és que els banquers van decidir que els ja estava bé inventar el diner necessari per continuar fent la guerra, però que si racionalitzaven el diner els preocupava perquè s'acabaria el que ells en deien la plutarquia mundial, i ells volien continuar aquesta plutarquia. En aquest moment l'Agustí Xaló estava llegint aquest informe i rep una bufetada tremenda del final i que el sorprèn infragant i llegint aquest informe. La qüestió és que l'Agustí se lleva després de la batacada,
al final es disculpa i diu: perdona, però és que ni el més agosarat dels meus criats s'hagués atrevit a fer això. Amb això que diu, bueno, doncs, ara que t'invito a sopar. L'invito a sopar per parlar i per saber què és el que l'Agustí havia pres aquest informe, de què s'haurà assabentat aquest xicot. Bé, es tracta que hi ha una cosa que no m'he assabentat bé, que és la paraula plutarquia. Doncs a poc t'ho aniré ensenyant. Aquell dia no li va ensenyar res, però a partir de llavors es va establir una íntima amistat i amb més fermesa encara al final li van explicant els secrets interiors del seu ofici. Bé, la qüestió és que l'Agustí Xaló, que mantenia els seus ideals, era una persona que havia d'iniciar estudis, va començar a estudiar economia, però al final li va dir que aquests problemes que plantegen els teus professors d'economia no són prou seriosos, em sembla a mi, i crec que hauries d'estudiar química. I va passar el mateix que el de l'Ofeu, que va estudiar química. I en això que estudia química a l'Escola de Química de Millús, i ahir era idealista, però ahir li van fer veure que per estudiar els fenòmens de qualsevol tipus s'havia de ser molt rigorós i estudiar els fenòmens amb molta precisió. I què va passar? Doncs que ell va voler buscar solucions rigoroses als fenòmens socials de la mateixa manera que els estudiosos de les ciències exactes ho feien amb les seves. No? A continuació, Agustí Xaló va viure els fets de la Guerra Civil i de la Revolució a Barcelona. Ahir tenia els seus companys anarquistes que li deien: fins ara hem cregut que amb la violència ho podíem aconseguir tot, i veiem que sense haver pres les armes de la banca i del diner no podem guanyar la guerra. I un altre company anarquista, un tal Vázquez, li va dir: hem buscat la lluna al cova, ara que la tenim al cova i ja no sabem què fer-ne, no? Continuava l'Agustí Xaló intentant esbrinar la seva, una solució a un sistema econòmic i polític que pogués resoldre els grans problemes de la humanitat, fins que, passat el temps, es va assabentar que un senador per Barcelona feia gran moguda intentant proposar una Constitució alternativa al Senat, havent fet vagues de fam per l'amnistia dels presos, etcètera, etcètera. Aquest senador per Barcelona era Lluís Maria Xirinacs. I es van trobar l'Agustí Xaló, que jo el vaig veure amb en Lluís Maria Xirinacs, i l'Agustí Xaló li va dir: però veus, si hi ha excedents de carxofes i inventes els diners necessaris per comprar aquestes carxofes i reparteixes entre els que tenen fam, podràs aconseguir que aquests famolents mengin les carxofes, els minoristes venguin les seves carxofes, els distribuïdors també facin el seu negoci i els productors puguin vendre el seu producte. I amb aquest argument, l'Agustí Xaló va convèncer Lluís Maria Xirinacs que estudiessin plegats un nou model polític, econòmic i social alternatiu als dos models imperants durant la Guerra Freda. Va ser llavors que en Xirinacs, l'Agustí Xaló i alguns seguidors del Xirinacs i altres persones van crear el Centre d'Estudis Joan Martina, que es va passar un quant temps a l'antiga fàbrica del carrer Almogàvers del Poblenou, redactant llibres, fent documents, traduint-los a diferents idiomes, aportant aquest model polític, econòmic, alternatiu. Aquest model polític econòmic alternatiu és, que hi ha coses que s'assemblen a altres models existents, però hi ha coses que no. Per exemple, és un model que el que pretén és garantir el lliure albir de les persones. Diríem que això és una característica del bloc occidental al llarg de la Guerra Freda, però també alhora vol garantir la subsistència material mínima de les persones perquè no hi hagi famolents, no hi hagi gent en la indigència pura. Això seria característic dels models anomenats comunistes, no? Però a més s'afegeix un altre factor, i aquest factor és innovador respecte als altres dos models, que és la moneda. La moneda, com va ser a Sumer, al principi de la civilització sumèria, ha de ser transparent
cada intercanvi convindria que deixés prova jurídica de la seva presència, però clar, això va ser una proposta que ja el mateix Plató, dit pel Finali, va voler aplicar a Siracusa, d'acord amb el tirar de Siracusa, però no se'n va sortir per una raó, perquè a l'hora de redactar tants contractes de contravenda, els escribes no donaven l'abast. Però clar, ara hi ha una eina nova, que és la telemàtica, que ho faria perfectament possible. Doncs som-hi. Així, d'aquesta manera, tenim un model polític-econòmic redactat pel Centre d'Estudis Joan Bardina que proposa un sistema en el qual hi ha un àmbit mercantil en el qual els intercanvis es produeixen mitjançant un instrument que es diu factura check, que us ensenyo aquí una mostra, en el qual hi ha nom de comprador, nom del venedor, mercaderies i unitats monetàries, i que queda registrat electrònicament mitjançant una xarxa telemàtica. Però aquí hi ha un problema molt gran. Hi ha algun intel·lectual que el mes de novembre va vindre a Barcelona em va fer un esment destacat. I es tracta que on deixem aquesta xarxa telemàtica, perquè clar, crear un sistema així pot acabar una tirania tipus Orwell pitjor dels sistemes actuals. Des d'aquí puc dir ben clar que la gent que ha estat en el Centre d'Estudis Joan Bardina no volem una tirania tipus Orwell. Abans preferiríem mantenir el sistema actual que no caure en un despotisme terrible com aquest. Però amb aquest sistema es va preveure. Es va preveure de la següent manera, creant una justícia independent dels executius i legislatius amb un percentatge del pressupost extraordinari i ordinari assignat automàticament. De tal manera que la justícia independent sigui garant d'aquesta base de dades i que la xarxa telemàtica no sigui una sola, sinó que siguin múltiples xarxes telemàtiques funcionant simultàniament amb un cert ordre, o sigui, xarxes telemàtiques en hardware i software diferent, i que llavors amb un nombre senar de xarxes, que cada cop quan una xarxa es tornés obsoleta sigui substituït per una de nova de tant en quant. No? Aquest, diguem que és, amb grans trets, el model del Centre d'Estudis Joan Bardina. I ara voldria fer-vos molt per sobre el que jo crec que, i alguns de nosaltres creiem que podria portar l'Agustí Xaló si s'apliqués aquest model davant d'aquests grans conflictes que poden aparèixer narrats per De l'Orfeu. De l'Orfeu parla, aquí n'esmentem amb aquest document tres focus com a mínim de conflicte, que són una crisi alimentària a la Xina de recursos, que provocaria que les autoritats xineses iniciessin una expansió cap a l'exterior que podria portar una confrontació amb l'Europa Occidental. Un altre focus de conflicte és els Estats Units. Els Estats Units, segons De l'Orfeu, estan en la seva fase agressiva de la primera gràfica que hem vist. Podem tornar a repassar la gràfica del general de l'imperi. Diguem que els Estats Units estan en aquesta etapa més o menys. Ja potser ja comencen a caure. Tal com ens va dir Juli, aquesta fase, aquesta muntanyeta d'aquí, aquesta elevació, s'allarga molt més temps, però tard o d'hora caurà cap avall. Això significa, en la terminologia d'Alexandre de l'Orfeu, una possible triple guerra civil. Triple guerra civil per tres motius: per classes socials enfrontades, per ètnies enfrontades i per líders enfrontats, de la qual una facció resulta victoriosa, unifiqui el país sota bases, valga la redundància, unitàries, i esdevingui llavors el seu líder l'equivalent al Napoleó francès i al Hitler alemany. Bé, es tractaria de veure com es pot superar aquest impàs passant a la fase següent, que seria la de plenitud imperial conservadora, en la qual ja no es vol ambicionar més conquesta, sinó mantenir.
Hi ha un tercer foc de conflicte que amb això coincideixen tant Alexandre Dorofeu com l'Agustí Xaró com en Lluís Maria Xirinacs, que és la fi de l'imperialisme espanyol. L'imperi espanyol, en terminologia de Dorofeu, s'està acabant. El 2039 és la data promitja de finalització de l'imperi. Llavors, com acabarà aquest procés? Serà un fet traumàtic? Serà un fet pacífic? No tan pacífic com va ser el de l'antiga Unió Soviètica, però que podia haver estat pitjor. Llavors, amb això diguem que tenim unes respostes. Aquestes respostes poden ser errades, poden ser incomplertes, poden no ser suficientment eficaces, però creiem que són una possible peu a un debat per tal de plantejar i oferir a la gent de cara a una possible solució d'aquests conflictes. En el cas dels conflictes xinès, el conflicte als Estats Units, parlem de població indigent que no té res que posar-se a la boca. Agustí Xaló deia que amb una renta bàsica, amb el seu sistema telemàtic, es podia inventar el diner necessari per comprar els excedents que hi ha al mercat de tal manera que no es creï inflació. Si la quantitat de mercaderies disponible al mercat hi ha uns excedents, es poden inventar aquests diners que poden comprar aquests excedents, llavors l'economia no entraria en una situació inflacionària. Tant en el tema dels indigents xinesos com en el tema dels indigents que hi pugui haver als Estats Units i que puguin ser motiu d'aquesta guerra civil als Estats Units. En el cas de la fi de l'imperi espanyol, que a continuació vindria l'imperi francès i a continuació vindria l'imperi anglès, la solució no és ni més ni menys que una solució local d'una cosa que pot estendre's a nivell mundial. Jo diria que és l'extensió del cas català a nivell mundial. Què és el cas català actualment? És una nació sense estat que vol tenir de nou estat d'una manera el menys traumàtica possible. Doncs diríem que Dorofeu, ell, en el seu escrit, en el seu primer llibre, Catalunya i Europa Futura, va afirmar que el seu gran anhel era la Confederació Mundial de Pobles Lliures. La Confederació Mundial de Pobles Lliures no és ni més ni menys que una estructura mundial flexible que permeti que els cicles de civilització, els cicles imperials de Dorofeu esdevinguin de forma pacífica, sense traumes, però alhora mantenir la vitalitat de les etapes creatives que es produeixen dins del planeta i es respectin les unes a les altres. Si això, aquest diem que és un projecte planetari, diem que si la culminació del projecte polític planetari és aquest, i és la millor culminació, no és que tot sigui sota l'aixopla d'un imperi bestial, sinó que totes les nacions, respectant aquests cicles que Dorofeu explica, evolucionin i vagin progressant, vagin unificant-se en unes zones, vagin separant-se en unes altres sense violència, d'acord amb una estructura confederal, a base d'unes confederacions continentals i una confederació mundial que agrupi aquestes estructures continentals. Com veieu, tot això és un document que podia donar peu a un debat de moltes sessions i que llavors en podem parlar. També n'hi ha més coses escrites en aquest document, com és, per exemple, com és que tenim fonts d'energia renovables que podien abastir no sé quants cops el consum d'energia de tant Catalunya com l'estat espanyol, com és que tenim aliments suficients per tothom, com és que sabem que la producció agrícola podia donar de sobre per al doble de la població mundial, estem en aquesta situació de desigualtats i misèria en el món, com és que ens posem a solucionar els problemes dels humans amb tot el que ens sobri més que podem tenir. I això, hi ha altres autors que en parlen i que també podria ser motiu de la discussió. Jo diria que això podria ser peu per una cosa molt maca, que seria un programa polític mundial de tota la gent que vol aportar solucions a aquest món, i això podria ser un granet de sorra dins de la platja d'aquestes solucions que podem aportar. Moltes gràcies per la vostra assistència. Laura Pudera.
ara el torn de paraules. Molt bé, abans de començar amb el torn de paraula,